comença La Sotana. Dilluns, d'11 a 12 de la nit, Joel Díaz, li vull l'estómac, i Manel Vidal, con una pinta horrible, analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo, Sergio Cor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, són les 10 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Vamos, Luis Enrique! Luis Enrique! Tenim la lliga a tocar, tenim la lliga a tocar després de guanyar a un miserable Atlético de Madrid, liderat per un covard Simeone, que ven de guanyar sí o sí el Camp Nou, va sortir amb un autobús, tres tancs i dos transatlàntics perquè el Barça no xutés a porteria. Aparcada la Lliga, en la que espero veure moltes titularitats de l'anyà i alguns minuts del nostre Àngel Carubí, Riqui Puig, és moment de centrar-se en la Champions i és per això que avui no en parlarem gens, com tampoc parlarem que l'Espanyol s'indigni perquè Piqué diu que té més patrimoni que el pressupost del Club Perico, però en canvi passi per alt que el seu delegat faci un comentari racista perquè un mal dia el té qualsevol i no es posaran la meitat de l'afició en contra. Quina frase més llarga. Perdó. Puc seguir? No, però ben construïda. Bueno, oh, vaig anar a col·le. Avui ens visita un home que després d'escriure un llibre ens obliga a no parlar de l'actualitat i a dedicar molts minuts a la persona que ha fet que no hagi canviat el futbol pel punt de creu. Avui parlarem de Messi, aquell jugador que ha trencat tots els rècords de futbol, però que ho viu amb la mateixa passió que el Joel escriu al Super 1 de la cadena SER. A banda de gaudir d'aquest meravellós convidat, el Magí recupera el record de Toia, el Joel farà allò que marxa de l'estudi i farà veuetes, el Manel parlarà una miqueta més del llibre de Messi. Ho rematarem amb el prestigiós i d'aquí poc premiat Joc de les Portades. Abans, però, rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Avui, amics del camp de naps que conformeu aquesta gran família disfuncional que és la comunitat sotanera, és un dia d'aquells importants de veritat pel programa. Un dia d'aquells que et donen prestigi, que t'avalen com alguna cosa més que com a un programa de hi-hi, ha-ha, frívol i trivial. Un d'aquells dies assenyalats en què els nostres pares ens envien un WhatsApp amb el text «Avui sí que m'ha agradat» i l'emoticona del polze amunt. Fa cosa de 10 dies, quan vam rebre l'okay definitiu del nostre convidat per venir al programa, ens vam mirar i sense dir-nos res ja vam saber que el dia d'avui era un dia que calia marcar en vermell el calendari i que havíem de fer allò de conjurar-nos per intentar fer un bon programa per acabar fent exactament el mateix programa de sempre. Avui ens visita el senyor Jordi Puntí, escriptor, articulista i traductor, nascut fa 49 anys a Manlleu i convertit hores d'ara en una de les veus més interessants del panorama narratiu en llengua catalana. Potser el coneixereu pels seus articles al Periódico, potser pel seu best-seller Maletes Perdudes, traduït a 16 llengües, que jo no sabia que n'hi havia tantes, i guanyador de molts premis, o potser pel seu últim llibre, Tot Messi, que va sortir l'any passat i ret homenatge a la trajectòria i al talent de la persona que millor ha jugat a qualsevol cosa jugable des de que el primer humà o protohumà va ser conscient d'estar jugant alguna cosa. L'Andreu, que se l'ha llegit, diu que és un gran llibre i no una patillada per fer quartos com la majoria de llibres que s'han escrit sobre el petit gran argentí. Amics, per fi ve un intel·lectual amb cara i ulls a La Sotana, per fi tenim un convidat a l'alçada del que esperen del programa els nostres pares, per fi portem una persona il·lustrada, culta i educada, una d'aquelles poques persones que són capaces de treure la conversa futbolística del fang i elevar-la fins a alguna cosa que ja podria arribar a semblar una mica cultura. Per fi tenim una d'aquestes persones disposada a compartir amb nosaltres i amb tots vosaltres les moltíssimes coses interessants que té a dir. Per fi el podem tenir aquí, assegut, i no deixar-lo parlar mentre ens passem el programa fent-nos els graciosos i ell ens mira estupefacte preguntant-se què collons està fotent aquí. Jordi Puntí, benvingut a La Sotana. Lluita per tenir la paraula perquè nosaltres és molt probable que no te la donem. La Sotana. Dito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Jordi. Què tal? T'ha agradat la mamada?
sí, m'ha encantat, m'ha encantat. Com deia Nietzsche, una mamada així te la podríem fer cada dia. Hòstia, Nietzsche. Quins cops he deixat, perquè veieu el nivell, eh? Com el gran Nietzsche, eh? Tu pots començar dient com deia Nietzsche i dir el que vulguis després. Exacte. D'entrada et veig que estàs amb els braços així creuats en posició perdona, una mica de defensa, eh? No, sí, sí. Això de la que hi hagi una càmera... que no sàpiga quina és, em poso una mica nerviós. No, la teva és aquella. És aquesta. Va, és aquesta la, però això... la veritat és que només em grava a mi, eh? Vull dir, només ho fem perquè després jo em miro a mi només. Exacte, exacte. Estem aquí al córner, en Jordi i jo, que semblem un meson castellano. Joel, a tu què et passa, la veu? Jo, bueno, que he passat un cap de setmana una mica fotut a nivell... personal. A nivell personal. No, personal no. Sembles el Sabina. Escolta'm una cosa, Jordi, jo et aniré fent preguntes a tu. Ells t'aniran interrompent tota l'estona. Molt bé, molt bé. M'he llegit el llibre... bo, eh? Gràcies. Està bé, eh? Escolta'm, es diu Tot Messi, hi ha el número 10 en gros a la portada. Quanta estona vau estar per decidir aquest títol i aquesta portada? No, el títol el vaig triar jo. Tot Messi. De fet, diria que fins i tot va ser el primer que vaig triar. Vaig dir, no, aquest llibre de què serà? No serà tot de Messi. I tot Messi. Tot, cada paraula que sortirà en el llibre tindrà a veure amb Messi. Messi. I llavors el número 10 així en gros, vas dir, deixem-nos de frivolités. Això van ser els dissenyadors, perquè hi ha un problema que és posar una foto del Messi a la coberta, que això són calés. Ah. Jo pensava per trobar-ne una de... No, ja sé per on vas. No, biografia no autoritzada. No, perquè mira, els anglesos, per exemple, han fet una edició i han publicat la traducció i han posat una foto d'ell que sembla un heroi grec amb la barba així d'aquest. Del teu? Sí. O el Messi? Allà se'n diu només Messi. O sigui, l'OL no cal. Ah. Ja, l'OL el deuen reservar. A quants l'han traduït? A quants idiomes? Ja ho he dit jo. No. Tu has dit les maletes perdudes. Ara aquest, bueno, a més és bastant curiós els idiomes. Està traduït a l'anglès, al castellà, a l'anglès, a l'italià. Home. Que encara no ha sortit, però jo que espero que aprenguin una mica... Tutto Messi, exacte. L'holandès, aquest sí, que... Van veure claríssim, van ser els primers, diguem. I després el turc, que jo m'imagino que Arda Turan està per allà fent... diguem-ne, movent les fitxes, perquè... No està a la presó, Arda Turan? Menjant kebabs a la presó. Bueno, però és que a la presó té molt temps per llegir, segurament, no? No, és broma, eh? Sembla que no hi és a la presó. Escolta'm una cosa, Jordi... Gràcies per desmentir-ho, patint la família d'Arda Turan. És molt perillós escriure sobre alguna cosa que tothom creu que en sap molt, o que ja ho ha sentit tot. Per què vas decidir escriure aquest llibre? Bueno, això que dius és veritat, i a més, molts moments tenia la sensació que estava escrivint coses que ja les sabia la gent i pensava, no el llegirà ningú aquest llibre. Llavors, era quan intentava trobar alguna cosa diferent. Mira, jo és que havia escrit molt del Messi amb articles, el diari, el periòdico, sobretot, i un bon dia vaig pensar, hòstia, jo necessito més, perquè l'article del diari el fas l'endemà, diguem-ne, caduca i ja ningú se'l torna a llegir. I en canvi, amb el Messi pensava, hòstia, no n'hi ha prou amb el diari, hi ha d'haver alguna cosa més, no? I llavors, recordo a més que va ser exactament un partit, un Barça espanyol, que hi va haver, o un espanyol Barça, que vam guanyar. Demana franc al públic? Perdona? Què? Amb Anna Frank, al públic? Deixa estar l'Anna Frank. Vale. Ah, no, perdona, no t'entenia ara. No, soc molt ràpid jo. Sí, no. No, perquè era abans de que passés tot això de l'Anna Frank. I va haver-hi una jugada que vaig dir, hòstia, aquesta jugada l'he d'explicar bé. O sigui, m'hi he de seure i posar-me-la a explicar bé. Una jugada, a més, de l'Iniesta, que l'Iniesta fa una jugada, la perd, llavors Messi la recupera, millora, i bueno, hi ha un gol del Suárez, em sembla que és. Que llegeixin el llibre. Sí. Que llegeixin... Escolta'm una cosa, em van fer una pregunta, bueno, nosaltres ens van fer una pregunta, ens van fer una entrevista, i és la pregunta que he quedat més a quadros i he volgut marxar de l'entrevista, que em van preguntar si el futbol és cultura. El futbol és cultura, per alguns sí, per altres no. No, per tu. Per mi sí, per descomptat, sí. Diguem-ne, a veure, per què és cultura? Sí. Perquè el poso al mateix nivell que la lectura, que el cinema... que la música, o sigui, forma part de tot allò que a mi em dona, bueno, em fa pensar i em dona, jo què sé, em trempera, no? I per tant, jo veig que és cultura. Però, bueno, hi ha molta gent que no, perquè la cultura, diguem-ne, és prèvia, l'has de tenir abans, si no, per anar al futbol no serà més. Està en els ulls de qui mira, una mica, no? Carai, que home, quina frase! És de Nietzsche. Sí, bueno, doncs de Nietzsche, o sí, és això, no? Depèn de qui el mira. Si el mires amb una mirada, diguem-ne, mínimament interessada amb tot el que passa més enllà de la pilota, doncs és cultura, i n'hi ha que no. De fet, n'hi ha que hi van...
fent cultura, fins i tot, no? L'altre dia, l'Atlético de Madrid, el partit de l'Atlético l'altre dia no era cultura. No, home, era una aberració, no? Una pregunta que m'agrada fer bastant. Bueno, no, digues, Joel, com si fos el teu programa. No, és que aquí no, això a mi no em quadra gaire. Dels partits més lamentables de Simeone. No em quadra gaire que diguis que no és cultura el futbol de Simeone. No. I en canvi i el futbol en general sí. No, a veure, és que no és que sigui... Potser m'he passat, és a dir, el que per mi no és cultura és Diego Costa, per entendre'ns, no? Si sí, canviem cultura per art... És cultura... O art, exacte. Sí. No sé, música que t'agradi molt. J Balvin. Chiquetete. Sí, vinga, J Balvin. I és... Porta? El rapero català? El rapero, les dues coses. És que jo no ho sabria definir gaire bé, però crec que aquí entra el concepte de bellesa, no? O sigui, si tu persegueixes la bellesa d'alguna forma, no? Però això és més l'art, no? Sí. No, és que cultura llavors és tot. Sí. El porno és cultura. Carai! Hombre! Fer-te una truita a la francesa és cultura. Si posem si tu així. Vols... No, jo, a veure, em referia una mica a lo de l'altre dia amb el Diego Costa, perquè jo penso que la cultura és el que ens diferencia dels animals, sobretot, no? Sí. O sigui, no actuem només per instint, sinó que actuem perquè hi ha alguna cosa dintre el caparró que ens fa dir ho has de fer així, i a més en treus un rendiment que no és només purament de passar-t'ho bé, sinó que hi ha una reflexió al darrere. Veient el Diego Costa com es comportava, penso sobretot amb el cop de colze del minut 5, 6, 7, no? Per mi això no és, d'entrada, no és cultura. Ara, una altra cosa és que tu i jo puguem dedicar-nos a analitzar-ho i puguem passar-nos no una hora, quatre hores parlant del maleït cop de colze, llavors ho convertirem en cultura, no? Però directament allò no ho era. He quedat convençut. Vale. Una pregunta que m'agrada fer molt. Podeu... Magí, estàs una mica dormit avui. No, que t'agrada a tu la cultura. Sí, he portat una frase de Nietzsche i tot. Ara estic adormit. A dia d'avui, qui ha necessitat més aquí? Messi al Barça? O el Barça al Messi? Magí, tu primer, si vols. D'aquestes preguntes que fas tu, que semblen molt bones preguntes i són una merda. No? Sí. Com tot el programa. Messi al Barça... A veure... Messi no qui ha necessitat, eh? Jo. A dia d'avui. O sigui, Messi no necessita el Barça per res. Per res. No, però... Sense el Barça, Messi seria... No, però mira l'Argentina. Un pobre retrasat. No diguis això perquè després hi ha una web que viu retardat a... La sotana vuelve con fuerza, Messi es retrasado. Sí. Sí, un titular, l'últim titular. Va sortir. Joel, qui ha necessitat més aquí? Jo, és el que li acabo de dir al Magí, mira l'Argentina. Sí. És a dir, gràcies, o sigui, una de les coses bones que té el futbol és que és impossible, per molt bo que sigui un jugador, que guanyi títols. És impossible. O sigui, amb tots els factors d'atzar que hi ha i tants jugadors que hi ha allà, 22 tios, és molt difícil. O sigui, tu t'has d'envoltar de gent que més o menys t'ho posi fàcil, per molt bo que siguis. I en el cas del Messi és molt fàcil la comparació, o sigui, amb Argentina és mort de fàstic, però de puto fàstic, va arribar a una final d'un mundial de puta xorra i... No, de xorra tampoc, i encara no sap ni com... Tenia allà la banda... Però podria ser que hi hagués un altre equip i un altre club amb capacitat de rodejar Messi de qui es mereix millor que el Barça, fins i tot. Sí, però llavors aquí entrem també en la formació de Messi com a futbolista, que igual, si en comptes d'anar a parar amb 13 o 14 anys el Barça va a parar al Paris Saint-Germain o va parar al Milan, igual ara no seria el jugador que és. Sí, Messi, o sigui, sí, jo crec que això passa dues coses, Messi. Una és que quan ell debuta té unes condicions, no sé si les del millor de la història, però dels millors de la història, i llavors, des del dia que debuta fins avui, és el jugador que també més millora. O sigui, passen les dues coses. Sí, sí. I referent a la teva pregunta, no respondré, sinó que en respondré una altra, que em faré jo a mi mateix, que és que jo crec que des de fa un temps, jo i tots els que som aquí som molt del Barça, super del Barça, l'hòstia del Barça, però jo crec que la figura de Messi, des del meu punt de vista, i sense una mica de greu de dir-ho, ha sobrepassat. O sigui, per mi Messi serà més important en la història del futbol que tota la història del Barça. Sí? Sí. Quina frase. Uau. Bueno, no és gaire... És gran dir-ho. Jo me l'apunto i ho pensarem una mica. No ho creieu? Si Messi és més important que tota la història del Barça. És que és la parte i el todo. És més important la parte que el todo. És difícil de discernir, però els euforistes a vegades hem de... No, t'has d'arriscar, és veritat. Però això seria així justament si guanyés un Mundial, no?
Si no, que... sempre ho haurà guanyat tot amb la samarreta del Barça. Sí. Jo, per mi, o sigui, és cert que la resposta ràpida sempre és quan guanyi un Mundial, tal, però el fet de portar a la final d'un Mundial aquella colla... De Maixera, no? Que jo suposo que algú que escolta el Sotana i entén de l'NBA, algú que aquí no, no? Però ja hi som. A LeBron James, un dels seus mèrits més grans de la seva carrera és portar el TDK Manresa, que eren els Cleveland Cavaliers del 2007, a una final de l'NBA. Clar, això no compta en la Wikipedia teva i ningú en parla gaire. Però això és el que fa servir Maradona per ficar-se a dalt de tot. És que estem parlant d'una persona ja... És que potser el problema hauríem d'enfocar-lo per una altra banda. És a dir, potser el problema és pensar que el millor és guanyar el Mundial. O sigui, el Mundial, d'acord, és important tot el que vulguis, però ens ho han fet creure una sèrie de gent que ha guanyat el Mundial. És exactament, i en canvi, el mateix que deien Ramon Besa referent a la Champions i al Madrid. Ens vas, sí, això. I tant. El relat és important, i si l'escriuen els que guanyen, doncs clar, és... Llavors, sí, vull dir que potser, jo entenc quan tu dius que ell ha estat per sobre del Barça, o que el que quedarà d'ell serà més, direm, tirarà més transcendència que el que quedi de tota la història del Barça... És, per mi és cert en el sentit en què no només afectarà el Barça, sinó que afectarà el futbol en general. I a la gent que vegi futbol, a partir del moment en què el Messi deixi de jugar, pensaran, hòstia, compararan amb Messi, diguem-ne. I la gran obra de Guardiola, que és el Barça del triplet i els dels tres anys posteriors, per mi... Ara, això potser també és molt mitòman, però ha quedat soterrat perquè això ja fa temps que és el Barça de Messi, i per mi el Barça de Guardiola és una etapa del Barça de Messi, més. Però es diferencia el Barça de Guardiola i el Barça de Messi. Completament d'acord. És que jo crec que Guardiola, i una mica pel tema mediàtic i pel tema Mourinho, ens enganya i ens fa pensar que el futbol és dels entrenadors i no, és dels jugadors. O sigui, però és que Guardiola, quan agafa Messi no ha guanyat cap pilota d'or encara, eh? No, si està clar que li va de puta mare a Guardiola i que ell, si pogués... I li treu xupons del mig que l'haguessin molestat. Sí. Decos i Eto'o l'any següent, que la decisió de petar-se Eto'o. Sí. El rotllo és que jo, això em sap greu, però si nosaltres hem arribat a la conclusió que el Barça ja no juga tan bé, entre altres coses, perquè Messi té una importància que ja no fa que puguem jugar tant al toc i tal, això és una teoria, això ho va dir en Jofre, per exemple, i sí, podem estar més o menys d'acord. Prefereixo Messi caminant que el joc de posició, i que el Barça i que l'Àjax... Sí? Que... Sí. Jo també, totalment d'acord. De fet, a vegades tinc, veient el Barça d'aquest any amb el com planteja els partits al Valverde, i com moltes vegades, diguem-ne, el partit acaba funcionant perquè Messi i en part Suárez ho fan molt bé, però el partit en si, diguem-ne, no, l'equip no rutlla. No hi ha per on agafar-los, no. I a vegades penso, hòstia, ens estem convertint en Argentina, o sigui, estem fent, estem tornant-nos un equip normal que té un jugador extraordinari. Això no es pot dir, però en deu tenir una part de culpa Messi. Sí, sí. No. Bueno, jo crec que no. Tu creus que no? Que el relleu de Xavi li fes malament no ja, és culpa de Messi. No dic tota la culpa. O sigui, en realitat... El relleu de Xavi era impossible. D'acord, Andreu. Home, és que què vols dir, fer malament el relleu de Xavi? Quina manera hi havia de fer bé el relleu de Xavi? Quedar-se Thiago, per exemple. Per exemple. Bueno. Sí, no. No, bueno, és igual, canviaríeu, no entrarem a la discussió. Canviaríeu avui dia Arthur per Thiago? Jo no. Ara ja no. No, però perquè no sabíem que Thiago es trencaria el genoll dues vegades. Va, anem avançant perquè quedarem enrocats. Escolta'm, la pàgina 135 del teu llibre de... Saps quin boníssima. És? Saps quin és el... Sí, ara, el nom? És tan poc la pàgina literari 100... de referir-se a números de pàgina, tio. És de les meves preferides. És que sí. Està molt bé perquè aquí s'acaba un tema i deixes una pàgina en blanc i ja vas a l'altra. Això és una cosa que a mi sempre m'agrada molt per avançar ràpid. Es diu Immortal. Immortal. Sí, bona. Aquest, és important aquest, capítol. Dius que els bons futbolistes són els que saben adaptar-se a les noves circumstàncies, modulant el seu estil, aprofitant millor el talent que no es gasta. A tu quin Messi t'agrada més? El de Guardiola o el d'ara? És que això és una pregunta trampa, perquè m'agraden tots dos molt. No, però quin més? Però ja dic que és una pregunta trampa, perquè m'agraden tots molt. Però? No, jo em quedo amb el Messi d'ara. O sigui, sí? Sí, cada dia. O sigui, jo em quedo amb el Messi de cada partit. Sí. I cada dia millor. Sí, crec que sí. O sigui, ens enganya i podem pensar que s'està acabant, que li queden 2 anys, 3 anys. No, és que jo crec que aquest tio pot continuar jugant 5, 6 anys, probablement, i ens sorprendrà, perquè hi haurà un moment que no passarà del mig del camp, segurament, que estarà... No em diguis això. Sí, home, sí. Vull dir, és igual, i farà passades... Cada vegada descansarà més.
Ara ja, bueno, és un tio que ha inventat lo de descansar permanentment jugant, que descansar és una cosa jugant. Que està... Sí. Són dos sprints per partit, a vegades un. Però l'altre dia em va fotre uns quants, si, eh? Si trenca a l'espai i busca la passada, més et val passar-li. Sí, és un dels dos sprints que faran al partit. Ja estàs mort. No, però l'altre dia caminant des del mig del camp fot el passe aquell a Jordi Alba que l'ha fet al pal. Exacte, o sigui, és que això... Fa 5 anys, no? Això serà el futur, o sigui, el futur serà això, per a mi, veure Messi allà, o sigui, és que ni li posaran... No els patinets que volin, no, el futur serà... El futur serà... És a dir, és que ja no li posaran el comptador de passos aquell que els hi posen, perquè és que no caldrà, ho comptarem a vist. Menys que l'àmbit. Mira, avui ha fet 170 passos. Podran anar, saps com aquests senyors que van al museu amb un bastó que és cadira, també? Sí, plegable. Un gran invent allò. Exacte. Baixa, sí, i després també el tema de l'exemple pels nens, que això és una cosa que jo hi he pensat alguna vegada. Digues. Sí, que és que, o sigui, si tu neixes en una generació, per exemple, amb el bàsquet també passa, o sigui, si tu creixes de petit veient la NBA de final dels 90, principis sí. dels 2000, i veus aquell joc interior, doncs clar, els teus referents, doncs, al final, doncs, en Shaquille O'Neal i jo què sé, i el Rashid Wallace, jo què sé, sí. penya, sí. I clar, ara els xavals d'ara... Sí. Han crescut amb un referent que és la puta màxima excel·lència, però no, jo quan era petit, bueno, i el Romario, és que clar, tot això queda llunyíssim de Messi. Sí, queda sí. llunyíssim de Messi. El tio ha inventat moltes coses que els nanos d'ara petits deuen estar intentant provar de fer el pati de l'alcohol, eh? I tu també, els teus partidets. No us no ha semblat bueno, macos, sí. això? Magí, volies afegir alguna cosa? Hosti, que això que dius tu ho veig més en Ronaldo, tristament, que en Messi. Perquè sí. és més freestyler, més... És més copiable a nivell Quin Ronaldo? De... Cristiano. Cristiano. Ah, Cristiano. Ronaldo. Sí. Hòstia. Els nens imiten més a Cristiano. Sí, que perquè més, és més imitable. Messi, perquè clar, és més imitable Cristiano clar, Ronaldo que Messi. Que Messi tio, és, sí, quin és el signature move de Messi? No té signature move. No té signature move. Perquè no és... Perquè és el que parlàvem abans de la bellesa. Jo crec que Messi és un tio superpràctic. No busca la bellesa en el que fa, ni regalar-se, ni allò del Neymar, aquells controls com de Mitja Aragona. Messi és superpràctic, en el fons. Sí. No busca sí. impressionar. Seguim. Regales dos capítols a Maradona. Dos. Un li dius Diego Armando, primer capítol, sí. i l'altre capítol li dius Maradona. No es podia saber. Sí. Fins quin moment Maradona va ser positiu per Messi i en quin moment va ser una puta molèstia per M'agrada Messi? M'agrada aquesta pregunta. Home, bé, jo probablement en el moment en què ell va començar a fer de seleccionador. No, però... Diguem, sí, per Messi. Sí, va ser una molèstia. Home, sí, home, però primer va semblar com que l'apadrinava, no? Al principi, sí, quan comença amb el Barça i tot, sembla que l'apadrini. És que ho fa... O sigui, és que Maradona és bipolar, llavors té dies pro Messi i té dies anti-Messi, no? I durant el Mundial ho veus, o sigui, li diu que hi posi més collons i al mateix temps es fa fotos amb una samarreta de Messi. Parlo de l'últim Mundial de Rússia. Sí. Jo crec, pel que he anat llegint, en el moment en què ell es fa seleccionador, el Maradona, i això ho explica el Mascherano amb alguna banda, el Maradona vol ser ell que juga al camp i no pot jugar, i el que fa és posar un tio que faci el que faria ell. I això no funciona, i això pel Messi, que diguem-ne va molt a la seva, devia ser un mal de cap horrible. O sigui, els entrenaments, tenir aquell tio que és com un, jo dic, és una mica un cunyat, no? És el tio que et va fotent la tabarra sobre com has de jugar, com has de fer, quan tu has fet el gol que ell va fer als 26 anys, tu l'has fet als 19 anys. Tipo, va dir que no era el mateix. Ja, però aquí ja li va agafar una mica de rabieta. Sí, clar, gelós, bueno, mica... però sempre ha sigut així, diguem-ne, no? I tenia un programa a la tele argentina, un late show d'aquests sí. que feia, i anava allà i criticava el Messi perquè no es comprometia amb la selecció i coses d'aquestes, perquè no cantava l'himne, o sigui, imagina't quines tonteries. Pecho frío. Sí, pecho frío. Entrem en temes identitaris estranys que són molt injusts entrem, amb Messi, entrem, eh? Entrem en temes de salut mental. No, tot un país que pensa... No, hòstia, exacte, és que hi ha molts argentins que si pecho frío, que si no sentim... Insisteixo en el tema de la salut mental. És argentina. Jordi, canviaries tots aquests anys que ens ha regalat Messi per haver guanyat 5 Champions més de les que tenim? I aquesta capsa sorpresa? Home, la capsa sorpresa... Home, no se sap mai, exacte. Potser el cotxe.
Sense la cap sorpresa, no. No? No, home, no. Sí, sí. O sigui, 5 Champions però, més, eh? O sigui, 10. Però si vau tenir el Bes aquí que us ho va explicar... Sí, no, però perfecte, jo... No, escoltem, home, no. Tenim TDA nosaltres. Tot... No, jo escolto, però aviam... Oblidem tot el que ens no, expliquen. No, no, les... I tu vendries a Messi per 600 milions com l'amic Joel? Pum, no, vaig, no, vaig, no, no, ho vaig no, sentir no. Un dia i vaig tancar la ràdio en aquell moment. I no, és que no... M'agrada molt la justificació de Joel, que és jo el vendria per 600 milions si aquests 600 milions... No, és que no ho veu entendre. No ho veu entendre. Més preguntes? No, el que tu un Arsenal, dediques un capítol a Cristiano Ronaldo i això és menysprear a Messi. Per què ho vas fer? No és veritat. El compares? No, el comparo per dir... Però per què fas? Bueno, perquè però és inevitable. Es compara el foie amb l'ensalella russa. Però es pot comparar. Què t'agrada més? El foie. Pues ja està, l'has comparat. Ja està, home. Sí, home, però Messi el pots comparar també amb Salva Ballesta, llavors el pots comparar després amb Ibagaza. No, home, no és el mateix. No és el mateix. O sigui, per què? La idea és que... La idea precisament és que Messi, si no poso Cristiano, el llibre és igual. Però Cristiano, diguem-ne, fa que Messi brilli més, perquè hi ha com a mínim dues o tres temporades que coincideixen a més amb les temporades de Guardiola, on els dos equips arriben als 100 punts i foten una bestialitat, o sigui, fan 50 gols aquests tios. És, els gols que li falten ara al Madrid són aquests, sí. És això. Va dir. Fitxar Mariano i no li ha sortit. Bueno, vull dir que jo crec que hi havia de ser. Canvio... Puc dir una cosa? Rapidíssima, eh? Sí, hi ha el tema de l'hegemonia mediàtica madrilenya que ha alimentat aquest debat, que és com el que deia en Cantino, que a l'època de Maradona hi havia el tio mexicà que fotia gols amb el Madrid. Hugo Sánchez. Ningú comparava Maradona amb Hugo Sánchez. Tothom sabia qui era el que feia els gols i el que era el millor jugador. Pues per mi Cristiano Ronaldo és Hugo Sánchez. O sigui, Cristiano Ronaldo no passarà a la història. Sí que hi passarà a la història, com un grandíssim rematador, sí, i un gran jugador. No com a... Hi ha la mateixa distància entre Cristiano i Messi que entre Cristiano i jo. I Cristiano és bastant més bo que jo. Diferents jugadors, però ell millor. Entenc. Escolta, canviem radical de tema, deixem Messi un moment aparcat, allà amb l'Antonella i els seus fills. No sé si t'hi vas fixar al partit de l'altre dia al Camp Nou, al Barça Atlético, que un sector de la graderia va treure una pancarta que feia Sandro Absolució. Sí, el gol nord. Tu com ho veus? Bueno, és un tema complicat perquè, sí, diguem-ne, jo crec que hi ha una part que, de solidaritat que la té, jo crec, de molta gent, perquè d'alguna manera el Sandro, el que li ha acabat passant és que se l'ha, d'una manera bastant evident, se l'ha comparat als presos polítics, diguem-ne, se l'ha posat, jo crec que ha rebut un tracte de pres polític, i per tant ha tingut una solidaritat molt més gran del que probablement es mereixia d'entrada, no? A mi em quedaran els dubtes sempre, de fins a quin punt ho han intentat explicar, més o menys ho entenc, al Brasil el que va fer no és delicte, aquí sí, n'hi ha uns que li persegueixen, però tampoc tinc gaires dubtes a l'hora d'imaginar-me que si no hagués sigut president del Barça tot això no li hauria passat, diguem. Per tant, hi ha una... Tinc una trucada, Enric? Tinc una trucada, oi? Bona nit, amb qui parlo? Hola, sóc el Dani. Dani, des d'on truques? Des d'on truco? Truco, sí, des de lo més profund del sentiment suporter. Des d'aquí truco, la portista de mierda. Hòstia! Ja estoy mancillando. Hòstia, és el Dani Maixió! Hòstia, no l'havia conegut. Dani, com és que ens truques? Bueno, truco per il·lusions. Per il·lusions? Bueno, porque aquí os habéis puesto el nombre de la gran animación en la boca. Sí, però això... Però Dani, estic molt content, això vol dir que ens escoltes. I si ens estàs escoltant, ara vol dir que ets Patreon, que pagues per escoltar-nos en directe, vaja. Què hables, nen? Com? Què hables? Que t'has fet Patreon? Saps què és el Patreon? El Patreon, lo de Grecia, ¿no? El temple dedicat a Atenea, dissenyat per Ictinius i Calícrates, sota la supervisió de Fídia. Entenc que es refereix a això? No, que ens estàs veient per YouTube. D'on has tret el link? A veure, a mi m'ha passat entenc que el link és el que m'ha passat a Cardoner. A Cardoner m'ha passat una web i m'ha dit, Dani, tu cada dilluns a les 10 entres aquí i si diuen algo que no t'agrada, pues m'avisa si li s'envio brofàs. I tenim aquest pa amb el Cardon. Amb el Cardon. I no t'ha gustat. M'agusta, Burofà. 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 Vale, llavors deu ser el Cardoner, no?, que s'ha fet Patreon.
Pues supongo, yo qué sé, o sea, es que me está rayando la cabeza ya, o sea, yo llamo para la pancarta. Vale, vale. ¿Quién sabe? Como sí, siempre. Vale, explícanos. Como siempre, poniendo solo el nombre del supporter en la boca, si sabéis de qué hablar. D'acord, d'acord, Dani, però per què demaneu l'absolució de Sandro Rosell? Nunca per què. Però com se puede ser tan cínico? O sea, acaso no teniu ni la més mínima empatia interpersonal? Acaso si us pinxen... ¿No sean greus? ¿Acaso sou insensibles a la injustícia? ¿Acaso els arbres no deixen veure el bosc? ¿Que sois piedras o qué? Emocionalmente, digo. Dani, perdona, o sea, però... Sempre és de la trinxera, és de la trinxera. Però és que no t'estic... Dani, moment, no t'aquegis tant, és que no t'estic entenent. Per què ens dius tot això ara? Hòstia, pues porque n'hi ha un home que està sofrint una persecució i se li té que apujar. I se té que notar que n'hi ha una grada que viu per ell i que no deixa mai d'animar. I por eso es como la guerra. Tú lo tienes que ver como la guerra. No se deixa un soldat ferit en el campo de batalla. Anía que morir. Anía que morir por el soldado. Aunque se muere el soldado, pero tú es tu compañero de la guerra porque sois soldados. ¿Vale? Y otra vez te fue una pregunta tú. Digamos. ¿Qué es un soldado sin honor? ¿Qué es? ¿Qué? ¿Qué es? ¿Un soldado sin honor qué es? No sé. ¿Qué vas a saber tú, niñato de mierda? Niñato de mierda. Dani, es que m'estic... No, és que m'estic perdent. Dius que Rosell està patint una persecució. És que no ho entenc. Fácil. No, és que lo de la persecució no ho entenc. Per part d'aquí està patint una persecució. Pues de las cloacas del Estado, nen. ¿Que no has visto el Salvados o qué? Él le ha puesto el punto de mira porque es el artificiero del millor Barça de la historia. Por devolverle al Barça el honor, por la autoestima, per tornar a confiar en el suporte, ¿entiendes? Por todo esto. Por eso está el punto de mira el Florentino, de la CIA, de las cloacas, de la gente que van a por nosotros, joder, que esto es la guerra y no son las que aguantarán, que aquí hemos interesos, que es la mafia del fútbol, la mafia del fútbol, que no aceptan al disident, ¿me entiendes? No te sumen disident, no es momento de trincheras. Vale, no es momento de trincheras. Vale, Dani, però aleshores, a veure si ho entenc bé, vosaltres demaneu l'absolució de Sandro Rosell perquè ja sabeu que no és culpable dels delictes que se li imputen, i això ja ho sabeu vosaltres. Mira, yo te voy a decir de lo que es culpable Sandro Rosell. Digues. Sandro Rosell es culpable de ser del Barça hasta la muerte. D'això es culpable. Y de ser un supporter. Y también, pues quieras que no, de intentar ganarse el pan pues como buenamente puede en esta jungla de bestias peludas que es el capitalismo global. Y te digo una cosa, Dios. Intentar guañarse la vida es delita, señoría, con la vilnia, llévame preso, aquí tiene mi nuca, señoría, soy culpable de ser supporter y traficante un poco también. O sea, bueno, porque al final, aquí hay, ¿qué pasa? Sí. ¿Qué pasa? ¿Qué ha hecho mal? No, ¿qué ha hecho mal? Però veig que no confies en la justícia, per tant. Justícia? Mira, te diré lo que deia Tomás de Aquino. Estàs llegint d'animació. No, s'ha documentat aquests mesos, eh? Tu no sabes quién es Tomás de Aquino porque no sabe nada un col·legi de progres d'aquestos. Justícia sin misericordia es crueldad, ¿entiendes? Crueldad. Que el Santo Rosario cae mal, pues vale, pues a mí me cae mal mucha gente y no la voy privando de libertad, ¿entiendes? Bueno, alguna vez lo he hecho, pero hace mucho tiempo que no privo a nadie de libertad. Pues es lo mismo. Vale, la veritat és que... Salir de la trinxera, sí, les trinxeres. Però en una cosa sí que tens raó, Dani, és que costa d'explicar que Rosell s'hagi passat tant de temps en presó preventiva i ara de cop l'hagin deixat en llibertat i sense fiança el primer dia de judici. Es que claro, es que tú lo has dicho. O sea, al final venís a las mías. O sea, al final hay que ver la persona que está detrás de la trinxera. Vosotros habláis desde el rencor, poco a poco vais viendo quién es Sandro Rosell, quién ha sido el artificiero del mejor Barça de la historia, y ya está. Y hay que apoyarlo porque es una persona que muere por el Barça, ¿me entiendes? Sí. ¿Tú morirías por el Barça? Yo en principio no. Vale, pues ahí está la diferencia entre un soldado. Si a ti te veo en el campo de batalla... Sí. Muerto o medio muerto, a ti no te salvo porque no eres un soldado. El Sandor es un soldado que ha dado la cara por el soporte, por el soporte Puyol, por el soporte Barça, por el soporte Miguel y todos los soportes. Estamos con Sandro, os quiera vale. gustar o no, sí. ¿Entienden o no? Sí, pero nosotros estamos intentando abrir los ojos, Dani, de verdad, pero eso de la absolución así directamente, pues no ho veiem clar.
Bueno, no veo claro, no veo claro, porque sois unos niñatos, niñatos. Mira, te vas a contestar, parafraseando Martin Niemöller, el pastor luterano, el pastor luterano. ¿Sabes cuál es? No. Bueno, pues te va a recordar. Primero vinieron a por los casuals, y yo no dije nada, porque no era casual. Luego vinieron a por los bosus, y yo no dije nada, porque no era bosu. Y luego vinieron a por el rusei, y yo no dije nada, porque no era el rusei, lógico, porque no era el rusei. Y luego vinieron a por ti, ¿y qué pasa? Que ya no quedaba nadie, ¿vale? Que ya no quedaba nadie. Porque no es triste. ¿Os dais cuenta que nos están persiguiendo a los culés, que tenemos que estar unidos? Per tant, ens hem d'unir tots, eh? Els que pensem diferent, ens hay hem d'unir. I Sandro, llibertat. Unidos. Sandro, absolució. Para defender al Barça hasta la muerte. Y si no quieren morir por el Barça, pues ahí tienes otros equipos. ¿Me entiendes? Doncs, Dani, la veritat que m'ha sorprès molt que ens truquessis, que ens estiguessis bueno, escoltant. La veritat és que m'ha posat molt content. Per controlar, eh? Doncs escolta, que truca les vegades que vulguis. Moltíssimes gràcies per trucar. Bueno, a ti y a ver si de ahora adelante un poco más de respeto, ¿vale? Vale, de parte va. Artificiero del mejor Barça de Chile. Gracias, Dani. Nació. Que vaya bien. Ahora sí, que la pagueu entre tots. Bueno, anem al consultori després d'aquesta trucada d'animació. Avui dos consultoris, dos no consultoris, un dos. Ni tres, sinó dos. I del dia, a més. Anem a parlar el primer. Bona nit. Em dic Joel, estic refredat, sóc perico i a sobre us dono diners. Pensava que no es podia ser més tros de merda que vosaltres, però ho he aconseguit. Ha dit que es diu Joel. Que és perico? Ha dit que es diu Joel, ha dit que és perico i ha dit, sí, que nosaltres som una puta merda. Dit, pensava que no es podia ser més loser que nosaltres. Joel, diu aquest que es diu Joel, sí, que és de l'Espanyol, sí, i que sí, es pensava que no es podia ser més loser. No ets tu, eh? Aquest canvi, no sóc jo. El vols contestar? Què ha dit? Que no es podia ser més loser que nosaltres. Sí. Però que ens dona diners, també, no? Sí, és sí, patron. Ens dona diners, és de l'Espanyol i es diu Joel. I està refredat, també. Bueno, compartim que el nom. Sí, el refredat. Som una mica gilipolles tots dos. Sí. Perquè jo, però bueno, jo almenys no dono diners a una cosa que no, en principi... En contra. Ni m'hauria d'agradar, no? A la hisenda espanyola, Joel. És veritat, és veritat. Però per què no fem el tancament de caixes? Quan fem el tancament de caixes ja no els donaré ni uns dos. Sí, el tancament de caixes. Bueno, el tancament de caixes el pots fer si tens una mica de capacitat... Estructura d'estat. Una mica d'estructura d'estat. Canvies tots els caldaus... Els bascos podrien fer tancament de caixes. De dir, bueno, doncs ara aquests impostos que hem recaptat, pum, no els donem a Madrid, ens els quedem nosaltres. Suposo que es donarà, pues hi la guerra. Es donarà per respost. Suposo que sí. El Joel de l'Espanyol. Aviam si podem anar a per el segon consultori. Què passa, sotaneros? Una qüestió que acabo de caure ara a les 2 de la matinada. Hi ha poques noies, no, a la sotana? En plan, hauríeu de mirar el tema paritat i tal, una miqueta, en plan, rotllo... A veure si inviteu a més noies i tal. Re, una salutació des de Nou Barris. Bueno, Magí. Una miqueta en plan, no? Una miqueta... Bueno, estàs al matí... Et comento en plan una miqueta. Dos boquilles, que s'acaba de provar, que nano. Sí. Mira, en plan et comento. Falten noies a la sotana. Sí, falten dones. Falten també dones a la teva vida, segurament, perquè són les 2 de la matinada i estàs una miqueta en plan sol, segurament en plan amb el mac obert i la tita a la mà. Falten dones, sí. És una cosa que hem d'intentar... Transversal. Hem de corregir. Sí. No sé com, dono, però sí. Aquí li dono, jo diria, en plan la raó. Li dones la raó. Molt bé. Mira, t'acomento. Ho hem de corregir. En plan. Ho passarem a direcció, això. Vale, doncs anem directament ja a la secció del nostre intrèpid reporter. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Vinga, Manel. Tot teu, després d'aquella meravellosa secció que vas fer la setmana passada, sí, de l'Espanyol. En faré més, en faré més. Tinc una de preparada. Però avui, com que tenim... Jordi Puntí. Tu, Jordi, com a oient habitual de la sotana, que em consta que ets, suposo que ja saps que jo sóc l'encarregat normalment de fer la secció dedicada al convidat, una mica per deferència, una mica doncs ja perquè vens, doncs ja tant per tant.
i per tant m'he de documentar i la meva feina és molt menys agraïda i jo em sacrifico pel col·lectiu i perquè els altres dos puguin fer el molinet amb la Tita. El que jo et proposo, Jordi, a partir d'ara aquí en el marc d'Informe Vidal, que és on som ara, és que juguis amb mi el joc entrevistador fa preguntes a autor de llibre i autor de llibre intenta esbrinar si realment entrevistador s'ha llegit el seu llibre o no. Ara jugarem, jugarem això. És un joc molt divertit. Vale. Sí. Llavors parlarem d'alguns capítols concrets del llibre, però sobretot parlarem de Messi, que és un dels temes que a mi tema de conversa preferit. Sí. Abans d'entrar en matèria, jo m'he documentat i vull comentar un parell d'exemples d'altres obres que també versen sobre Messi. La primera és aquella mena de poema masturbatori de l'escriptor argentí Hernán Cassiari, que es diu Messi és un perro. L'ha escoltat tothom, està a YouTube, i Cassiari fa un elogi hiperboliquíssim de Messi, però el defineix com un gos. I de fet diu que li recorda el seu propi antic gos. Sí. Parla de la mirada absorta de Messi i bàsicament és una lloança a la intuïció de Messi. Llavors, jo et volia preguntar si tu creus que Messi és un artista o un artesà. O sigui, dit d'una altra manera, ell té pretensió artística, busca la bellesa o és un perro? No, ni una cosa ni l'altra. O sigui, a veure, quan vaig llegir quan vaig llegir això del Cassiari, em va indignar bastant, perquè jo crec que no és, diguem-ne, comparar-ho amb un gos no era d'entrada, no m'atraia. El que passa que després, tal com ho justifica, pot ser, diguem-ne, entenc una mica el que vol fer ell, perquè ho fa amb voluntat així artística i tal. Jordi, jo vaig plorar, eh? Tu vas plorar d'emoció? Sí, sí. No em diguis, sí? Hòstia. Bueno, ve d'on ve també l'Andreu, eh? Vull dir que... Tu has vist el vídeo, o sigui, amb els vídeos... No, home, sí. El text sol és una... És que vaig, sí, sí. És 6 sobre 10. Però amb el vídeo, que el vídeo sempre... Una imatge val més que mil paraules. Sí, bueno, però llavors no cal... Llavors perquè fotem les imatges, mirem el vídeo i ja està. Exacte. No, però acaba l'argument, home. Sí. No, què vull... quan et dic ni una cosa ni l'altra, és que aquest és el gran misteri del Messi. Sí, perquè... No sabem, en el fons no sabem, ni sabrem mai si això que fa... neix de l'instint i per tant és un gos o neix de la, bueno, de la reflexió o de l'experiència de dir m'he equivocat abans i per tant ara ho faig millor i no m'equivoco. Hi ha molts moments que no sóc capaç, o sigui, jo, el gol que fa contra el Betis allò neix de bueno, d'aquell moment no té temps per pensar, ara la vull clavar. Però tu creus que ho té el disc dur? El gol del Getafe creus que ell ve influït o simplement comença a esquivar gent? No, no, jo crec que això ho té el disc dur, és a dir, hi ha una part que és instintiva, realment, perquè tu mires les imatges, això intento explicar-ho al llibre, tu mires les imatges de quan té 6 anys. Si ara has vist que t'he fet una picada de llet, volem dir, no te l'has llegit. No, perquè hi ha aquestes imatges de quan té 6 anys o 7 anys que està jugant i, hòstia, i ja fa el mateix. I hi ha jugades, la jugada aquella que hem vist 70.000 vegades d'entrada a l'extrem cap a dintre, que va driblant amb un slàlom cap a l'interior fins que troba el forat i xuta, això amb 10 anys ja la feia. Sí. I la feia pràcticament igual. Vull dir, no, això, per tant, sí que neix de l'instint. Ara, és veritat que hi ha coses... Que les va aprenent. Jo no sé si n'hem de dir un geni, això ja no ho tinc clar, perquè els genis és molt, molt difícil, no? Però bueno, a vegades aquesta cosa que no acaba de carburar bé, que sembla que... més abans, ara ha canviat una mica, no? Sí, és veritat. Doncs, com a mínim la manera d'expressar-se. Sí, per això. Un altre producte molt interessant sobre Messi que he trobat és, obro cometes, la pel·lícula sobre Leo Messi, dirigida por Àlex de la Iglesia con guion de Jorge Valdano. La pregunta és, de l'1 al 10, quantes ganes de suïcidar-te et fa venir aquesta frase? És que 10, però no l'he vista. No la vaig veure, però la frase ja entenc, ja. Ja. De què parlaries amb Messi si poguessis parlar de qualsevol cosa menys de futbol? Sí, és complicat, perquè a més hi ha llegenda sobre això, no? Hi ha gent que diu que a Messi li agrada molt parlar de cuina, per exemple. Sí, passados, no? Bueno, sí, però amb el Ferran Adrià es veu que han tingut grans converses. I és que tenen una personalitat semblant. Mare meva, vaja conversa. Ferran Adrià no s'entén el que diu. Ferran Adrià... Bueno, però els dos fan així amb el cap. No? Següent pregunta, què és el millor que s'ha dit de Messi, que no hagis dit tu? Bueno, alguna de les frases que poso al llibre m'agrada molt, la del, jo diria que és del Segurola, que diu Maradona, Messi és Maradona. Maradona era Maradona Messi a veces i Messi és Maradona sempre, no? Aquesta és una, hi ha aquestes frases com enginyoses que són, que sí. Hi ha la de Mascherano que a mi m'agrada molt, que és que diu me gustaría ser 5 segundos Messi, sí, para ver lo que piensa. Sí, exacte, aquesta maca. I una que m'agrada molt a mi és de Cruyff, que diu lo más bonito de Messi es que puede cambiar de opinión 3 veces en un metro. Oh, que bona, tio.
Una altra, cosa, i això sí que és una cosa que a mi em preocupa i vull que em treguis de dubtes. Tu creus, com has dit abans, que, o sigui, abans ho hem comentat una mica, Messi, en el seu talent, que ja sabem tots que té, i afegirà també una longevitat, diguéssim, no normal, com, jo que sé, Federer en el tennis. O sigui, Messi, el podrem veure amb 37 anys guanyant una pilota d'or, dominant el futbol mundial? És la meva esperança, ara mateix. De les tres coses que més em preocupen a la meva vida. T'he de dir, sense que vulgui ser una mamada, però t'he de dir que un dia em vaig sentir parlant del Joaquín, a tu, que deies, hòstia, Joaquín als 37 anys està jugant, doncs, penso, hòstia, si el Joaquín ho ha pogut fer, i a més és un extrem, i ha de córrer, què no ha de poder fer el Messi? Una altra cosa és que ell en tingui ganes, que vulgui aguantar, però jo crec que... Ganes? Li sobren? Quants dels 10... Ara sí. Quants dels 10 millors partits de Messi de carrera ens queden per veure? Com una? Dels 10 millors? Dels seus 10... Des de Galdí, que es va acabar de debut, i fins que va tirar... Dos. Jo espero com a mínim 3. Firmem 3? 3, o sigui. Jo només firmo guanyar el Madrid a la Champions amb el millor partit de Messi. Quina obsessió amb el Madrid, tio. No, de la Champions, el Madrid és... No, perquè és la seva competició. En un capítol del teu llibre parla sobre els tatuatges de Messi. Sí, tu creus que Messi va començar a fer amb 30 anys totes aquestes coses de quillo, com tatuar-se o tenyir-se, perquè en el seu moment no va poder, perquè li vam robar l'adolescència als catalans? No, perquè el primer tatuatge que té, és el de més quillo de tot, és el de la seva mare, que la té tatuada. És veritat. Sí, per favor. I allò... Qui no s'ho faria, això? Qui no s'ho faria? Ho té des dels 15 anys. En sèrio? O 16 o 17, sí. Però... va fer molt d'hora perquè la mamà estava allà, estava a Argentina i ell estava aquí. Llavors, segurament el seu germà gran el va convèncer perquè es fes el tatuatge. I això, no, jo crec que després ha sigut tot el contrari, o sigui, és els tatuatges en gran part, i l'estètica i la barbeta, i és màrqueting. O sigui, i t'ho expliques això, no?, que en algun moment ell detecta que el seu cos també és màrqueting, sí, no? Sí, bueno, és la contrapartida de Cristiano, en aquest sentit, que Cristiano, per cert, no porta ni un malait tatuatge. Perquè s'estima massa la seva pròpia pell. Exacte. Ben fet. En un altre dels capítols compares les propostes per definir l'art i la literatura del segle XXI que va fer l'escriptor Italo Calvino amb el joc de Messi. Grande Calvino. I ho fas ens agrada molt Calvino, a la Sotana. Els cinc conceptes d'Italo Calvino són la lleugeresa, la rapidesa, l'exactitud, la visibilitat i la multiplicitat. La meva pregunta és, no pot ser que ens estiguem flipant ja tots una mica? No! Amb el sobreanalitzant la figura de Messi, que és el futbolista. No tu, tots. Però sobretot tu també, No, perquè és que, això ho podrem dir d'aquí 15 anys. Quan mirem i pensem, hòstia, sí... Ens van passar els millors anys de la nostra vida. Va, cony, però és que d'aquí 15 anys... De què parlarem d'aquí 15 anys? Sí. D'aquí, bueno... És que jo a vegades tinc la sensació que nosaltres, els intel·lectuals, doncs intentem justificar la nostra passió. Perquè som uns forofos i llavors intentem revertir-ho d'una pàtina de transcendència, diguem-ne. És que jo crec que hi ha una part d'això. És a dir, hem intel·lectualitzat el futbol perquè és del que ens agrada parlar, diguem-ne. Correcte. I abans, això abans només ho feia el Vázquez Montalbán. Ningú parlava de futbol, només en parlava ell. Però en canvi, jo crec que no, i a més, fixa't amb els cinc conceptes aquests, és que intentes agafar aquests cinc conceptes, que és molt divertit, jugar al joc aquest, i els apliques als altres jugadors i no funcionen. Ni funciona un, vale, el que és ràpid no és exacte, el que és múltiple, que pot jugar més d'una posició, resulta que no és lleuger, vull dir, jo què sé, i en canvi el Messi és que te'ls cola a tots, vull dir... Bueno, doncs des d'aquí invitem a jugar la gent a casa seva. A Italo Calvino. Calvino de RBA. Extrem. Estàs, Manel? No, però he d'estar. No? Pues sí, hem d'estar perquè hem de recuperar una secció que teníem una miqueta oblidada, que és la gran secció del Recorda Toia. Remember when... Coneixes el record de Toia, Jordi? No. Perquè fa temps que no el fas, va. Fa temps que no el faig. Bueno, que el Manel i el Joel t'han robat tots els minuts. Benvinguts al record de Toia, amics, que és la secció que rememora els errors del passat, del Barça. No per aprendre d'ells, sinó pels lols, vale? Per passar-nos-ho bé una mica. I el protagonista del record de Toia d'avui arriba amb un oportunisme perfecte perquè parla d'un tema que encara tortura a la colorada, Andreu. Quina? És la recerca d'un davanter centre de moltíssima qualitat. Home. Ridículament barato, sí. Vale? I que a més vingui amb moltes ganes de ser suplent. Val? Sí. És una peça imprescindible, ja que hi ha persones com l'Andreu Joanola, que sembla que un senyor uruguaià que porta 20 putos gols i que seria pitxitxi si no tingués a davant a Messi, no li ofereix garanties. Aquest senyor no li ofereix garanties. Per mi no. Llavors, escoltem aquest breu àudio i descobrim de qui estem parlant avui. Mira, Maxi, una de la
figura del partido. Maxi, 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 te falta el gol, però no, efectivament. A mi, si no ets sort, cosa que seria molt rara, perquè llavors no sé què fas escoltant podcast, hauràs descobert que parlem de Maxi López. I aquest vídeo es titula, això és cert, està, el pots trobar a YouTube, així es diu: Solo por este partido fue vendido al Barcelona. Perquè Maxi López era un jove espigat de 1,85 i cul de ballarina de twerk que militava a les files de River, un River que no era una merda seca com ara, sinó que jugaven cracs de la talla de Burrito Ortega, Marcelo Salas, Cabenagi o Muñeco Gallardo. El Muñeco. Que va dir, li deien així perquè van un al lavabo i va fer un muñeco, muñeco molt gran, i des de llavors es va dir Muñeco Gallardo. Aquest partit és l'únic que van als scouters del Barça i decideixen fitxar-lo, vale? Per què? Corria l'any 2004 i Maxi López arriba al Barça el 2004 perquè un altre jugador ha patit una lesió i es busca un substitut. Quin jugador és? No. Henrik Larsson. Evidentment, o sigui que Maxi és inaugura, el fundador, no? Exacte, inaugura la nissaga d'esperpents, aquest carrusel de l'horror, aquesta cinta transbordadora de merda humana que seria la recerca del que avui dia encara es coneix com un nou Larsson. Un nou Larsson. Necessitem un nou Larsson. El tenim a Boateng. Saps qui no era un nou Larsson? Qui? Larsson. Per això va sortir bé, Larsson, perquè ja era Larsson. Que no es busca. Vale? Clar, és com, tu no pots substituir coses així. És com si els pares de Julen, quan es va morir, diguessin, necessitem un nou Julen. No. I porten un Julen argentí. No, no funciona així, l'escola. Ha entrat aquest sistema més amb calçador que Julen en el pou. Home. En qualsevol cas... Gràcies, Manel. Maxi és important perquè seta aquesta desfilada de toies que ens portaria fins a Boateng, com heu dit. Però no anem tan ràpid perquè avui som vinguts al Remember Toyer a honorar la memòria de Maxi López, el primer nou Larsson. López, Maxi, López, conegut com la Caponata, la Saeta Blonda. La Saeta Blonda. O la Nicki Minaj de Buenos Aires. Arriba al Barça amb només... amb només 21 anys i és la prova de com n'és d'important a la vida causar una bona primera impressió. Amb el Barça, Maxi López només marcaria 2 gols en competició oficial, però el primer passaria a la història. Va ser l'eliminatòria de la Champions contra el Chelsea al Camp Nou, que va remuntar ell sol, sortint de la banqueta, primer marcant un golarro i després xutant de forma tan absurda i desperpèntica que el seu xut es va convertir en una assistència perfecta a Samuel Eto'o. Eto. Aquests 2 gols serien vitals perquè el Barça pogués afrontar tranquil el partit de tornada a Chelsea, a Chelsea. I quedar eliminat. Sí, sense això, pues no hauríem anat tan tranquil. Vale? Però ja teníem el nou Larsson. Aquesta caiguda en gràcia va ser suficient perquè Emlo s'estigués 2 temporades al club. El pandero porteño no es va adaptar al joc del Barça, però sí al vestidor. Ah, això sí. Maxi s'integra com un mes al club de la Caipirinha, es fa inseparable de Deco, Márquez, Ronaldinho i Messi, a qui, segons ell, li ensenya a fer auténticos asados argentinos amb cervesa Quilmes. La Maxi López de les cerveses. També demostra la seva habilitat per passar la història posant-se a totes les fotos de les celebracions dels títols al costat de Ronaldinho, cosa que el fa... Digue-li tonto. Digue-li tonto. Digue-li tonto. De cul gros, braços desproporcionadament curts i tendència al sobrepès, pocs records més ens deixaria el T-Rex de la Pampa. Després del Barça començaria un periple que el duria pel Mallorca, on quasi desfigura Puyol amb una entrada. Ah, sí. Rússia, 5 equips italians, el Brasil... I encara en actiu gaudeix d'un palmarès que molts voldrien. Però no llegiré perquè passem al que ens interessa de Maxi López, que és Wanda Nara. Home. Ui, Wanda Nara. Saps qui és? No. Ja veuràs. Sí, això no dice nada. Yo le voy a hacer el cumpleaños a... Yo le voy a hacer el cumpleaños a Benchu. Si vos querés venir, venís, y si no... No. La decisión la tomo yo. Y habíamos quedado en el jardín. Entonces, si lo haces en el jardín, está bien. Si no, créeme que yo llego hasta dentro de tu casa y te arranco la cabeza, a vos y al otro. Y va a ser un problema, ¿eh? ¿Qué problema? Va a ser un problema. Esta vez es un problema. ¿Quién te referís para eso? A yo, tíos. Gràcies, Enric. Això a Argentina és tot el dia. O sigui, tot el dia estan donant la matraca amb el triangle amorós aquest, que és Maxi López, Wanda Nara, que és la seva ex, Icardi. I Icardi. Val? Llavors es dona la casualitat que Icardi i Maxi López van compartir vestidor a la Sampdoria, però a més Icardi jugava al filial del Barça quan Maxi López jugava al Barça i li demanava autògraf. Sí, sí. Val? Bueno, tenen fills en comú... Amb Maxi i Mike. Wanda Nara té 3 fills de Maxi López i 2 d'Icardi,
discussions per la qüestió dels crios, te arranco la cabeza. Si lo haces en el jardín. Te arranco la cabeza i va ser un problema, eh? Va ser un problema. No és fàcil vivir sin cabeza. És probable que sea un problema. No s'ha demostrat, però en principi... Tens més coses? L'última, vaig molt ràpid, que crec que és bastant divertit això, vale? No, tranqui. Llavors, Mauro Icardi aquí explica com es lliga a, o com Wanda Nara se suposa no fa, que li tira els tejos, vale? No. Llavors Mauro Icardi diu, això és paraules de Mauro Icardi. El dia previo a irme a la gira de amistosos internacionales de los Estados Unidos, recibí un mensaje de Wanda, que encara estava casada amb Maxi López, Metropolita. I diu, me sorprendió porque yo generalmente hablaba con Maxi, no con ella. Y diu, Wanda me pidió si podía comprarle un nuevo iPad en Estados Unidos porque aún no había llegado a Italia. Ese episodio me hizo pensar, ¿ella realmente quería la tablet? ¿O estaba buscando una excusa para ponerse en contacto conmigo? O sigui, ¿qui pensa que li demanen un iPad i li estan demanant de follar? L'única possibilitat és que sigui Steve Jobs que et demana un iPad. Que tu llavors dius, aquest tio realment té accés a molts iPads. No, no vol un iPad. Vol follar. I no és un iPad. Però aquí es va fer la pilota Mauro Icardi. Que bèstia, però una tablet. Va començar tot amb una tablet. Molta confiança, eh? Arrencar la cabeça. Que no et demanin una tablet, Manel. Que no et demanin mai una tablet. Magí, fins aquí? Sí, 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 home... Tiro cap a lo meu. Mira, l'última dada és que al Mallorca el van apodar el Drogba Blanco. I aquest, aquest no l'he inventat jo. De veritat. Ah, no te l'has inventat tu? No, aquest és cert. El Drogba Blanco. El Drogba Blanco. Passem a les portades, va. Hòstia. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Vale. Anem ràpid, això és lo de les portades. Jordi, jo dic... Sí, no, no, coneixes el joc. A més d'un cop que t'he escoltat, en tinc d'antigues, que penso, hòstia, les hi he de portar. Passa-m'ho perquè, mira, per exemple, la Berta, que és una noia que no sé d'on ha sortit, va enviar un WeTransfer amb 40.000 portades, també hi ha un que es diu Juan, que m'envia moltes, em fan mitja secció entre tots. Comencem, Magí. Va, Pep Guardiola va fer debutar molts canteranos, entre ells destacava un jugador rapidíssim amb només una jugada, que era Cristian Tello. Després d'una gran actuació contra el Màlaga al Camp Nou, el diari Marca va titular Destello de Calidad. Això és Prince, aquest Prince. Destello de Calidad. Magí, no tenim gens de temps. Destello de Calidad. És cert. Cert? Sí. No! No, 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 has fallat. Equívoca. Apunta't, has fallat. Joel? Sí, està per mi. Equívoca. Aleix Vidal. A Aleix Vidal li va costar molt guanyar-se la confiança de Luis Enrique, però després d'uns mesos de relació complicada, es va guanyar finalment els elogis del seu nou entrenador. L'Esportiu va titular Aleix Vidal quadre. Ah, l'Esportiu. Sí, l'Esportiu va titular Aleix Vidal quadre. És mentida, però felicito. No! Verdader, Manel, seguim. 0-0. Manel, fa poques setmanes Zidane va tornar a agafar els mandos del Madrid després que les experiències de Lopetegui i Solari fracassessin estrepitosament. Zidane va debutar amb una còmoda victòria contra el Celta i el diari AS va titular Com Zidane, Zidane la talla. No. Com Zidane, Zidane la talla. No. Fals? Sí. Correcte! Vamos! Vale, 0-0-1. Va, Jordi. Jordi. No et pugui la pressió, eh? Com acabo de dir, Zidane va ser el relleu de Santiago Solari a la banqueta del Madrid fa unes setmanes. L'articulista del diari AS, José González, va titular el seu article El Madrid tiene que construir en el Solari que dejó Santiago. Hòstia, és que m'estimo més dir que no, perquè és tan dolent que no pot ser veritat. Fals? Fals, fals. Correcte! Oh! Correcte! M'he inventat que està l'articulista. L'octubre... La invenció més mandrosa del món. Sí. José González. José González. González. José González. Va ser l'octubre del 2016, Isco Alarcón tornava d'una lesió i jugaria per primera vegada contra el club de la seva terra, on hi va jugar unes temporades abans de fitxar pel Madrid. Zidane va assegurar la seva titularitat i el diari Marca va titular Is coming home. Is coming. És absolutament fals. Tu has inventat. No! Oh! Oh! Toma! 0 punts, s'ha acabat. Però estic feliç perquè he quadrat molt bé la veu. Jo Joel, no volia això. Joel, sí. L'any 2002, Carlos Mollà i Juan Carlos Ferrero es van enfrontar en les semifinals de Cincinnati amb una claríssima victòria de Mollà que, que li permetria alçar-se amb el trofeu. El diari Sport va titular Victòria dulce para Mollà que se comió un Ferrero derretido. Ai, no, que rebuscat, no? Quin diari? Sport.
Sempre preguntes al dia, sí, no? Si no t'aportes alguna informació. És absolutament fals. Fals, aquest titular, és fals. Correcte! Correcte! Manel, per la victòria, que ha fallat dos, eh? Vicente del Bosque, abans de dirigir la selecció espanyola, va fer unes grans temporades amb el Madrid, amb el que va acabar guanyant una Champions. A banda de fer un futbol més que acceptable, Vicente del Bosque va fer debutar molts canterans de la fàbrica, com Aganzo, Baldo, Raúl Bravo, entre altres. Després de guanyar un partit amb tres jugadors titulars de la cantera, el diari Marca va titular Los Frutos del Bosque. És bona, eh? Los Frutos del Bosque. Fals. Fals? Correcte! Ah, oh! No, i un aplaudiment pel Ateu. Molt bon titular. Aquest és ràpid. Jordi, el Mundial de Rússia no portarà bons records per la selecció espanyola. L'última jornada havien de guanyar a Iran per golejada. El diari Mundo Deportivo va titular Iran a saco. M'ho crec, sí. Sí. El Mundo Deportivo, t'ho creus? M'ho crec. Correcte! Vale, qui ha guanyat? Ha guanyat el Manel i el Jordi, que s'emporten el gran joc del programa. Moltíssimes gràcies per venir. Compreu tots el llibre. No hi ha joc del programa. De tot, no. Tot Messi 10. No passa de 150 pàgines. Ràpid. Ràpid. Pim pam. N'aprens moltíssim. El futbol és cultura. I torna quan vulguis, Jordi. Moltes gràcies. Ens veiem dilluns que ve. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però tu estan innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la porta, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.